El senyor Marquès m'ha demanat una cita. El senyor Marquès us prega que el perdoneu. Serà amb vos d'aquí una breu estona. Per un moment m'havia arribat a imaginar que no és un ser humà sinó una estàtua animada de moviment. Jo gosaria d'aconsellar-vos aquest vi de xipre, senyor. Es tracta d'un licor de gran preu i d'un sabor molt exòtic. Digue-li al teu amo que encara em sentiria molt més honrat si pogués comptar ben aviat amb la seva presència. Els estatus socials poden ser invertits. Decididament tu seràs d'aquells que estan tots escrits d'amagat de l'enciclopèdia. Mai no havia vist un criat expressar-se amb un vocabulari semblant. No sé per què us estranyeu tant, senyor. Tothom sent la necessitat de representar. A fora dels escenaris en la vida real, vull dir. Oh! Senyor, jo he actuat per a vos. Jo no sóc el criat del senyor Marquès. Cridaré el teu amo i tindrem tots tres una explicació. Amic Gabriel. Dóna'm la clau, te la prendré a la força, m'has entès? Realment, quan interpreteu personatges assassins o depravats, no sentiu en el fons de la vostra ànima una certa enveja. Senyor Marquès. Us he cridat perquè vull que representeu una obra per a mi. Les millors actuacions són aquelles en les quals l'actor és el personatge. El teatre no ha de ser ficció, ni art. El teatre ha de ser el plaer de transgredir les normes establertes. Això és el que a mi m'interessa. Necessito homes com vos. Jo no puc interpretar per vos així, sense conèixer l'obra, sense assajar-la. Sentir, Gabriel. Sentir, sense retolles. Encara no m'heu dit si accepteu el meu joc. No us acabo d'entendre, senyor Marquès. Em nego a participar més del vostre joc, no m'agrada que se m'insulti. He volgut provar-vos, Gabriel. He fet amb vos una experiència. Ara sí que teniu por i aquesta por és l'autèntica. Perquè la mort és la consagració. És la gran cerimònia de la por. Aquesta nit és una nit d'estrena i la funció començarà ara mateix.